El dia de Santa Àgueda ha tornat a donar el poder per un dia a les dones de l'Hospitalet de l'Infant. El mateix dia de la patrona, és a dir, aquest divendres 5 de febrer, s'ha celebrat al poble els actes de commemoració de la protectora de les dones embarassades, les mares lactants i la dona en general, Santa Àgueda. Organitzat per l'Associació Blanca d'Anjou, els actes han començat al matí amb el pregó a càrrec de l'alcalde del municipi, Josep Castellnou, i el nomenament de l'alcaldessa per un dia de l'Hospitalet, Maria Engràcia Romero, i les dues regidores, Brígid Sancho i Carmen Sebastián. Muy bien, contenta, muy contenta. Llevo 38 años en Hospitalet, el día 28 de febrero, hace 38, y muy contenta, y muy contenta de todo el mundo. Yo estoy muy contenta también de que me hayan elegido regidora, porque llevo pocos años aquí, pero estoy muy contenta de que me hayan elegido y de la gente igual, de que me ha aceptado la gente muy bien. Y celebrar este día así pues, con todas las mujeres, estupendo. Es la primera vez que me toca ser regidora, lo hago encantada, no pensaba que me iba a hacer tanta ilusión, la verdad que lo llevo bien, además tenemos un día fantástico y lo vamos a pasar de maravilla me ha pasado. Després dels actes oficials i protocolaris, les dones han anat a fer el lliurament del ram i la placa a la senyora més gran del poble, que enguany torna a ser Rosa Jaime Font, de 95 anys. Molt guapa. Molt guapa. Un cop feta l'entrega del ram i de l'obsequi que reconeix a Rosa Jaime com la dona més gran de l'Hospitalet, la comitiva encapçalada per l'alcaldessa i les dues regidores han anat acompanyades per totes les dones del poble i la banda de música fins a l'església. Aquí s'ha oficiat la missa solemne en honor a la patrona i després el mossèn Julià Escudé ha beneït les coques de Santa Àgueda. Els actes de celebració del Dia de Santa Àgueda a l'Hospitalet de l'Infant han finalitzat al Casal Difrensa, on s'ha organitzat un gran dinar de germanor seguit de ball i un sorteig. Tot i això, aquests actes de celebració de Santa Àgueda no s'acaben aquí, ja que aquest diumenge es celebrarà a Vandellòs i a Masriudoms.